Bueno, jo no tinc molta experiència. Avui he estat presentant els papers. La veritat és que encara no sé. Clar, sóc un diputat de l'oposició, en aquest cas, no? No tinc experiència en la Diputació, no sé quin pot ser el paper que em pot correspondre. De totes maneres, evidentment, la meva postura serà sempre defensar aquella part de la salut pública que es desenvolupa des de les administracions locals, que és important. No tenim moltes competències, però sí fem actuacions importants en aquest àmbit i que jo crec que tenen una influència molt important sobre la salut dels ciutadans. Nosaltres no actuem directament a través de la medicina assistencial, però en canvi actuem molt directament a través de tot un conjunt d'actuacions que nosaltres, a nivell de tota Europa, s'anomenen els determinants socials de la salut, i aquests determinants, sobre els quals l'administració local sí que té una manera d'actuar i de modular molt important, tenen després una actuació directa sobre la salut. M'agradaria en aquest sentit que la Diputació això ho tingués present i que actués en aquest àmbit d'una manera decidida, però com només seré un diputat de l'oposició, l'únic que podré és expressar la meva opinió, i si els que tenen la responsabilitat de governar creuen que això ha de ser així, ja ho tiraran endavant. El primer secretari del Baix Llobregat va ser la persona que em va proposar, perquè va dir si volia assumir aquesta responsabilitat. Després això es va portar a l'assemblea de la federació i l'assemblea en última instància és la que va votar qui eren les persones que havien de representar la nostra comarca a la Diputació de Barcelona. Fins que renovi la Junta, que això serà segurament entre el febrer i març, i llavors ho deixaré de ser perquè la majoria és del PP en l'actualitat i es reflexarà, penso, en la nova Junta. Tindrem majoria i, per tant, tindrem un president del Partit Popular. Només afegir que nosaltres, a pesar dels moments de crisi, volem llançar un missatge, no dic d'optimisme, sinó de confiança a la ciutadania, perquè nosaltres pensem que tots plegats podem afrontar millor aquesta crisi i superar-la mitjanament bé.